I farem la missa a les 9. Crec que és el més prudent i el que més podem fer. Que la tarda, si no ploguera, farem la venuda de l'Enrique, la processó i la missa. Però la missa a les 6 primer, i després de la missa farem la venuda de l'Enrique i la processó que fem sempre. Si plogués bastant, podria ser farir la missa i prou. Y al cielo nos han reunido, Sebastián Santo querido, de tu altar en heredero, de tu altar en heredero, que cuanto es y cuanto ha sido, vinaros lo ha recibido. Thank you.